Hi ha un 14% de treballadors que no arriben a final de mes, que són pobres. Quan la gent treballa i és pobra, algo no s'està fent bé, Elena. Algo no s'està fent bé. Quan hi ha un terç de la població en risc de pobresa, algo no s'està fent bé. Quan estem parlant d'impostos i les grans empreses estan pagant el 5 o el 6 i els autònoms estan pagant el 16, el 17 o el 18, algo no s'està fent bé, Elena. Per tant, insistisc, si hem de tindre ben clar a qui volem defendre, de part de qui estem. Vosaltres ha estat molt clar en aquests 4 anys. Heu estat de part de l'IBEX 35. Nosaltres estem de part dels que han perdut, dels que els ha destruït el seu projecte vital, aquesta crisi.